Nosotros también que vamos a vivir aquellos días. La Asamblea Nacional de la Virginia y la Comisión de Parlamentarios de la Banca de Libertad, que ya va a estar aquí en el punto de vista de 40 años de la Marcha de Libertad, la columna de la Torre de Roma. 4 de julio de 1976. ¿Qué día yo? 1976. No sé si se han pronunciado, pero acá no se han testimonio. Llavors, des de fa més de mes i mig reunim nostres joves. Vam començar a explicar a aquests joves, com estan per aquí, unes històries que com si fossin de pel·lícula, unes històries com si haguessin passat, no sé, no sé, la feina, i ser boníssica. Ja sé que no surt de la democràcia, però m'ho parlava d'unes maneres, d'una il·lusió de què és com us havia passat llavors. I ara entenc moltes de les reivindicacions que encara tenim avui en dia. I us guarda que s'ha de dir que ho tenia i durant més després vos ho veu. Ha dit, m'ha dut 500 portes civils. Este matí mirava quals de Mossos tenim 500 portes civils al Murcià. Este matí mirava quals de Mossos tenim aquí al Murcià. I em pareix que el centenar no arribem. I sumant totes les Terres de l'Ebre, sumem els 500 Mossos per tal de la caiguda de les ofertes. Però molt clar, llavors, quan comentàveu que estudia la ràpida, i dic, 500, 200 aquí a la Sénia, 200 aquí a la Sénia, en aquells habitants que hi havia tindran a 40 anys, havia de ser una pressió horrible, com si fos de mosqueada, total. Però sempre crec que només se demanava l'amnistia, les diferents bàsiques i la recuperació de la salut pública. I per tant, és una cosa que té que estar. I una altra cosa que porto a la reflexió és que ells diuen que es va fer poca difusió. El poble se m'ha mirat poc. Se m'ha mirat per la vida de les cides, però crec que no estava la gent sobre això no s'havia de compte. Per tant, 40 anys després, el poble sí que poc a poc està aquí posant a superar tot el que va passar en els 40 anys i per tant ara li a la comissió a tots els que els fets que és tot que s'ha de la gent i s'ha de dir que els van a i per cert, tot sí que van fer a peu que vol dir el món que és el rei van fer a peu a la comissió que són els dirigents i que els dos i per tant l'Ajuntament aquesta vegada sí que s'ha volgut votar s'ha volgut col·laborar perquè reclamava, perquè llavors se reclamava és que és de 5.1. Igual que ara se demana coses tan bàsiques com voler decidir. Gracias y buenas tardes.